Bloc 6. L'Esperit Sant i l'Església. Jesús va dir als seus apòstols: «Quan l'Esperit Sant vindrà damunt vostre, rebreu una força que us farà testimonis meus a Jerusalem i fins a l'extrem de la terra». Fets dels Apòstols, capítol 1, verset 8. L'Esperit Sant dóna vida a l'Església. L'Esperit Sant dóna vida a l'Església i en fa una comunitat de germans. Per l'Esperit Sant naixem a la vida cristiana en l'Església per a ser llum del món. Ens agrada conèixer la història de la nostra família, quan van néixer, on van viure i com van créixer els nostres pares i avis. L'Església té una gran i llarga història. Quins van ser els seus inicis? Jesús va voler que existís l'Església. El dia de la Pentecosta, l'Església es va manifestar al món. Els apòstols, transformats per l'Esperit Sant, anunciaven amb valentia: Jesús ha ressuscitat. Van ser molts els qui es van unir als apòstols, van creure en la bona nova i van rebre el baptisme. La gent va començar a anomenar-los cristians. Sorprenia la seva manera de viure. Deien d'ells: mireu com s'estimen. Els apòstols presidien i cuidaven les primeres comunitats cristianes. Parlaven de Jesús i actuaven en nom seu. Anaven per tot arreu anunciant l'Evangeli del regne de Déu. La força de l'Esperit Sant els ajudava a vèncer les dificultats i a suportar amb paciència les persecucions que patien per seguir Jesús. El llibre dels Fets dels Apòstols ens explica com vivien les primeres comunitats cristianes. Tots els creients venien les propietats i els béns per distribuir els diners segons les necessitats de cadascú. Cada dia eren constants a assistir unànimement al culte del temple. A casa partien el pa i prenien junts el seu aliment amb joia i senzillesa de cor. Lloaven Déu i eren ben vistos de tot el poble. I cada dia el Senyor afegia a la comunitat els qui acollien la salvació. Fets dels Apòstols, capítol 2, versets del 45 al 47. Déu Pare bo, envieu l'Esperit Sant perquè la gran família dels qui seguim Jesús, l'Església, compleixi els seus ensenyaments. Així serem llum del món a través de les obres bones que fem. Crec en l'Església que és una, santa, catòlica i apostòlica.